tardes a tothom. La veritat que tota aquesta conferència feia un poc de mica, no? És a dir, el programa de la base perquè va usar, que som usar, però vaja, estem en aquests temes que el pare Melià, en el qual tenim tots una profunda admiració, la seva tasca que fa en defensa del Guaraní per les terres de Centroamèrica. Hi ha un correu del PE que dic que tancàvem el programa i em va dir que seria per aquí per dir a Sant Roc. I vaig dir que això s'ha d'aprofitar perquè sempre les seves paraules sempre han estat ben dites per donar un poc de llum, no? I clar, en aquells moments que estan aquest programa de festes, en aquell moment aquesta terra nostra estan fent tanta feina per defensar la nostra llengua, van pensar que la seva experiència es compta molt un poc, l'experiència que ha viscut ells i que viu en aquelles terres podria ser molt profitosa, no? Em vaig xerrar un poc amb en Joan Melià i li ha agradat molt Sirena. Joan Melià també conegut per tot professor de la Universitat de Celles Balears i l'Alba i molta experiència d'aquest tema i van pensar que també podria portar i ja que eren tants melians van pensar que en Sebastià Melià, que sempre ha estat Salmo, que ha ajudat a presentar molt el pare Bartomeu Melià, que sempre diu, quan se'n va per tot, Bartomeu Melià de Porreres, que sempre ho diu així per tot, sigui a Suïssa o sigui als Estats Units, que en Sebastià Melià va publicar una pinzellada de dues paraules més de la trajectòria del pare Melià i van emporar aquesta bé, un poc mig de broma, mig d'això, per un poc un acte més per defensar la nostra llengua en aquests moments difícils que ens toquen tots. No refugiarem en Bausà, ja pràcticament se retira perquè no té res que dir més que presentar el vos, ja el coneixeu tots, ja donen les paraules en Sebastià Melià, després pare Bartomeu m'ha farà dues pinzellades de la tasca que duen a terme per allà en defensa de la llengua, sobretot, de vegades m'ho explicat moltes coses, però avui m'ho explicar un poc la seva tasca en defensa de la llengua guaraní i després tancarà els pergaments en Joan Melià, tant Melià no vull. En Joan Melià tancarà vigent la visió en la situació actual en què estan immersos, no? A veure, Sebastià. Bé, jo, la veritat és que ara en Bernat m'ha dit de què havia de parlar. Ara m'ha dit no minuts. Jo, quin paper de fer allà dalt. I m'ha dit, vinguin allà que fer. Faré dues pinzelladetes de local que vegades ja he parlat i en ocasió de poc homenatge, quan van donar la senyora de l'Alp de Suïssa de Parguerià, quan van fer un homenatge de l'Institut d'Estudis Balears, van fer una activitat de veïna de dir dues coletes, però obligats que ens demanem més. I quan en Bernat, via mòbil, va realitzar hauries de venir que pensat que el meu pare allà i ens ho han fet. Ja tenia escoles, que demà hi està sent més. És un mal de previsor. Bé, llavors vull començar dient dues coletes del pare Melià. Primera, molta de gent segurament no ho sap, i si m'equivoc no ho corregir. Doncs veig que sou acadèmic de la Real Acadèmia de Llengua castellà, espanyol. Primera cosa, és interessant dir-ho. Segona, dia 16 de maig d'enguany mateix, li van condecorar, li van concedir la condecoració que s'anomena Orden Nacional al Mérito Comuneros al Centre de Condecoració d'Espanya, Bartomeu Melià, y posa explicar por su gran y valioso aporte a la cultura de esta nación sudamericana. El diputado que recordaba esa emoción Melià ha identificado el guaraní como la síntesis de la cultura paraguaya. Tenemos que honrarlo con esta distinción. És a dir, és una de les distincions més afegides des de quan havíem parlat de la darrera vegada que el pare Bartomeu va ser entre nosaltres. Doncs jo vull començar parlant i si m'agrada real, real i acabarem. De la relació, diguéssim, identitària que té el pare Melià sempre ha hagut amb els seus orígens.
I començaré amb una petita nota de premsa, una opinió de Pere Fullana, de dia 11 d'agost d'enguany, on fa referència a un llibre d'en Francesc Joan Marc, missioner del Sagrà Cors, que es titula Joan Mascaró, la Vila i els Margalinans. I entre les coses que en Pere Fullana, quan parla d'aquest llibre, diu, hi ha la següent. L'obra de Mascaró està íntimament relacionada amb el seu estil de vida, la seva saviesa natural associada als valors de la pagesia mallorquina i la genètica del seu país i els coneixements que han tingut la sort de poder assimilar. Allò més interessant del projecte que proposa Mascaró, des del meu punt de vista, és la capacitat d'harmonitzar, i aquí va el que jo volia dir, harmonitzar l'arrelament i la lleialtat als orígens, a la terra i a l'esperit de Mallorca, i conjugar-ho amb el sentiment d'universalitat, esperit cosmopolita, etc. És a dir, dic això perquè jo penso que és un retrat del que és el pare Medià. Fora dels seus orígens, malgrat sempre ha recorregut pràcticament tot el món. No te triem més. A una entrevista que se li va fer des de Casa Amèrica, que és una institució iberoamericana per la defensa de la cultura americana, ja a finals de mes de l'any passat, ell se presenta a l'auditori senzillament així. Mi nombre es Bartomeu Melià, jesuïta des de l'any 54, etc. A Valladolid, també l'any passat, a una entrevista que li van fer arrel de la presentació de la reedició de les obres que ha estat realitzant ella, segurament amb un bon equip, a Valladolid, repeteix. La presentadora va començar també. Buenas tardes, Bartomeu, va que se mitja real, se la mirar com que va dir bé, Medià. Una altra anècdota, molt senzilla, el dia que a l'assessorada el príncep Felip li va donar la medalla com aquell premi, el premi de les cases, la presentadora de Sarta, que era una, no sé si era diputada o era secretari d'Estat d'aquí espanyol, també va fer el mateix, però va dir Bartolomeu. Ha intentat amb el corrent de l'esport per acostar-se el que ell sempre ha volgut ser. Una altra coseta, a un vídeo que va ser preparat per Bartomeu, que és un quart d'exemplars, i si vols per el vol que dir a 10 euros per un content. Un vídeo que se diu El de Paraguay inventado. Hi ha una frase que jo he subratllat per repetir aquí. Diu, les identitats se sumen, s'agreguen, se poden, diguéssim, juntar i treballar plegats, però mai deixaran de ser bloqueig. I fa referència en aquell refrany tan conegut dir madre hay una sola, origen només en tenim un, i ell sempre l'ha defensat i sempre l'ha tingut de la seva boca. A un correu electrònic que l'any passat, a dins del mes de gener, quan ja estava parlant de la concessió de la medalla del Premi de Bartolomé de les Cases, després de la meva felicitació, me va contestar, en gener de l'11, diu, moltes gràcies per la teva felicitació. Això del premi és molta responsabilitat i obliga a mantenir i aprofundir el compromís. Els problemes que tenim per l'agressió contínua contra els pobles indígenes no s'acaben i un ja no ha estat per aquests
fronts. D'altra banda, segueixo amb els meus treballs lingüístics i, si Déu vol, sortirà aviat de l'impremta el quart volum de l'obra de Montoya, que es titula Tesoro de la llengua guaraní, de 1639, etc. I segueix dient. També això és treballar per la identitat i dignitat d'aquest meu país local. I acaba dient, en distància, Porreres me sembla la terra sense mal dels guaranís. Aquest concepte de terra sense mal, ell mos podria explicar, és una idea, diguéssim, d'una espècie de paraís, però realitzable, és possible dur-lo a terme quan un segueix andant i no pensa les seves arrels. A una entrevista que se li va fer també, ja era l'any passat, a l'ABC de la ciutat d'Asunción, s'entrevista al tal Julio, le diu: ¿Usted creció hablando catalán? Contesta: yo, por supuesto, y curiosamente, a medida que pasa el tiempo, y dentro, ¿es su lengua eterna? Sí. A medida que pasa el tiempo me doy cuenta de que mi lengua es el catalán, en su variedad mallorquina. Su entrevistador: ahora hablamos en una lengua extranjera. Ahora contigo, sí, naturalmente. Aunque mi relación con el español es muy compleja. Para Bertomeu, estoy muy consciente y la gente que me tiene confianza me lo dice: tu lengua es el mallorquín, no el castellano. Algunos no acaban de saber si soy un extranjero que habla bien el español. ¿Qué pasó con el guaraní? Me demandan. Sí, pero yo no hablo castellano. Es una xerrada un poco así. Bueno, creo que sí hablo castellano. Y digo, le demanda, y ahora, al volver a la isla, en la isla no hablo yo una palabra en castellano, porque todo mi ambiente mallorquín, todo. Y el sonido del mar, no lo echa de menos acá en Asunción, i segueix explorant que llora la seva terra, però aquest enyorament no vol dir, diguéssim, estima molt la terra, però tampoc no. Dorm tranquil, no la vaig llegir un altre cap d'altre. A un diari de Mallorca de fa també poc temps, o massa temps, se li demana, gener de l'11, enyora Porreres el seu poble natal, Riuesc. El record amb molt de carinyo, amb molta de satisfacció. I quan hi vaig, m'apareix millor que Viena o París, malgrat la meva cunyada Maria Luz, li sembla que és una exageració. Quins records té de Porreres? Tot el bo dels meus padrins, menjar caracolins amb el veïnat del carrer Pol Feliu, les grans cerimònies de la nostra magnífica iglesia, de millor de la part forana, el cant de la Sevilla, el seguer del percòs, una copeta de palo, etc. I una darrera pregunta. Diu, vostè va arribar a Paraguai fa 56 anys. Tenia 22, i era estudiant d'humanitats. Pràcticament de tot d'una, ja se'l va trobar estudiant guaraní. És un exemple al seu d'integració i en contexto. Y yo diría más bien de sentido común. ¿Cómo estar con un pueblo y procurar ser uno de ellos y no intentar saber la lengua? Testimonis d'aquest tipus, senzillament és que en tinc molts i no sé si m'he de donar o no. És dir que n'hi ha per dar-hi ben de dir, en el fons, no? Respecte a una altra cosa, en el programa van posar el títol Defensa, no, com defensar, com es defensa una llengua que, etc. I posa gent que havien d'intervenir, Bartomeu Dalià, defensor del guaraní. És qualque cosa més que defensor del guaraní. No és un defensor, diguéssim, a ultrança, que
pega tirs i coses esbatades per aquí per allà. Sap molt bé el que fa. Té una reputació internacional a nivell, diguéssim, de científic de les universitats del món, molt reconeguda. Per tant, quan parlem del pare Emilià com a defensor del guaraní, hem de pensar que un defensor pot ser dels millors que se pot donar. L'han reconegut bé, candidat de premis, ha tingut moltíssims. Aquest darrer que m'ha dit, des que el Grell del Paraguai. Volen pensar que per tot surt el nom de pare Emilià com a Bartomeu. Jo ara m'imaginaria que anava el nostre president de la Comunitat Autònoma. No sap qualcú que no. No un detall sense importància, allò de fer-se a la seva autonomia. A una de les intervencions que vam tenir l'any passat arrel de qualque homenatge que li van fer al pare Emilià, van recordar una polèmica que va tenir amb un senyor Carles Rodríguez que havia titulat un capítol del pare Emilià com a santa de 502. El pare Emilià, com a natural, li va respondre i, entre altres coses, li diu: no faré, no m'obligueu aquí a fer comparacions entre el guaraní i el català. No m'obligueu a triar entre dues germanes que considero igualment cristianes. I afegeix que tant té rebut del guaraní com del català i del moment actual més profitós el guaraní com a instrument de cultura. I adreçant-se directament a l'autor d'aquest altre article, fent referència a la idea que tota llengua és un sistema lògic molt ben confeccionat, i diu: no hi ha cap llengua bàrbara, a no ser per aquell que no l'entén. Bé, altres coses. Jo havia preparat també altres testimonis de gent que se preocupa per aquests fets, per aquest món, i si m'ho permeteu, malgrat tota la feina que és el paper que m'ho van repartir els jubilats per Mallorca l'altre dia a l'escola nova, m'agradaria poder-vos repetir, perquè crec que serà una mica, algunes idees de les que aporten aquests homes. I senzillament dir que estic un poc en perill de no ser un jubilat per Mallorca, perquè el que fan, aquests vagues de fans, i aquests camins que fan per Mallorca per defensar el que considerem ben nostre, senzillament, no fa, perquè n'hi ha valents i n'hi ha que no escoltats. Diuen aquests jubilats per Mallorca, es fet que el govern balear ha romput el consens que hi havia en tot el grau d'exigència de coneixement de la llengua pròpia de les Balears, l'associació Jubilats per Mallorca considera que és hora de reivindicar una situació de més justícia. Vaig traient idees. És completament injust i colonialista que cap llengua tingui en el nostre territori un grau d'obligatorietat superior al grau d'obligatorietat de coneixement de la llengua pròpia dels autòctons. I ara ja fa més de 300 anys que sofrim aquesta situació. Adueixen la Declaració Universal dels Drets Humans, també la Declaració Universal dels Drets Lingüístics, i se queixen que en altres no se puguin aplicar aquests drets reconeguts a tot el món. Entenem que qualsevol llei constitucional o d'altra casta que impedeixi o dificulti el recobrament dels drets lingüístics dels indígenes de les Illes Balears és una llei colonialista i que per tant ha de ser derogada i que en justícia no es pot esgrimir com a argument per perllongar l'intent de genocidi lingüístic decretat fa 300 anys en base a la fuerza superior de las tropas y a la victoriosa espada de Felipe V, per seguir les seves mateixes paraules. Un genocidi que sembla que l'actual govern balear vol acabar
va llegir un manifest de la medicina. Jo ara no recordo el nom del manifest. No recordo exactament de quines paraules se van dir en aquest manifest. Però hi havia paraules com usurpació, robatori, etc. Si no té notes, hi ha un sindicalista que diu pocs dies ha d'acudir en els tribunals perquè va tirar uns termes semblants en els presidents governs nostres. Jo crec que comença a ser hora de canviar i d'anar en el grau, en el punt cert de les coses, de canviar els termes. A un bon home que no veia que sigui qualsevol de noms, que robi una gallina, me dirà lladre, és un lladre. Si mataràs una mà, que me dirà, no que m'ho acabo. A un que mos roba aquests drets tan, diguéssim, tan íntims, tan nostres, com són els de la cultura i de la llengua, que li hem de dir, li hem de donar la norma, no sentiré dir, no sentiré dir, sí. Un lladre, per què no? Lladre, i un lladre bona d'anar. La justícia que ha de fer, etc. Bé, jo tinc moltes coses, però com que només tinc una màquina per poder moure papers, quasi m'agradaria acabar llegint només els titulars d'una institució que és Lingua Món, el pare de la coneix molt bé, la Carta de Llengües, a Catalunya, com també coneix molt bé Lingua Fas, també molt arrelada a Catalunya, que s'ocupen de treballar a nivell internacional per treballar aquestes qüestions. I tenen un catàleg fundacional. Llegiré els titulars de 10 manaments d'aquesta associació. Ho tinc en castellà, traduiré, si m'equivoc, no perdoneu. Totes les llengües són igual d'importants i necessàries. La diversitat lingüística és l'estat natural de la humanitat i una expressió fonamental de la seva riquesa. Tercer, les llengües les creen les societats i són una de les manifestacions més destacades de la cultura. Quart, la llengua és una part inherent de la memòria col·lectiva i un instrument de construcció del seu futur. Cinquè, les llengües són fonamentals per la convivència, la identitat i la cohesió dels grups humans. Sisè, les llengües viven si s'aparten, són dinàmiques i s'adapten a la realitat social i els nous requisits de les comunitats. Setè, acceptar la diferència i la diversitat obre una porta al verdader diàleg entre cultures. Vuitè, cal aprofitar la mundialització com una oportunitat per la diversitat lingüística. Novè, la desaparició d'una llengua és la pèrdua d'una part de la riquesa de la humanitat. I desè, preservar la diversitat lingüística i garantir el seu futur és un gran repte per a tota la humanitat. I acabo dient que un article que va escriure el pare Gadiel el 2004 en defensa o contra, podem dir, l'editorial d'un diari també paraguaià que el guaraní es diu aprendre el guaraní es perd el temps, que no sabem per res, i que allò del guaraní s'hauria d'estudiar anglès. M'agradaria prou de jo llegir, no tenim temps. Però si teniu temps, tot això ho trobareu a internet. I a Google, etc. Si aneu, clicau al pare Gadiel, trobareu el nou cremull. 30.000 cremulls d'informació sobre el pare Gadiel. I en aquest article diu ben clarament que si anglès estan és únic, diguéssim, per aquests que parlen francès, alemany, etc. També hi ha científics en aquest nivell, etc. És un article molt interessant i que no tenim temps, però m'agradaria que qualcú hi pogués arribar-hi. Bé, repeteix, molt de datos, moltes cites que no puc dir estar més. Per tant, deixes el micro a l'equívoca del pare Gadiel.
públic sempre està molt preocupat i jo molt preocupat per parlar i per xerrar a la sala de plats del meu poble. Bé, però començaré per d'una. Jo ara ja no me diuen per Tomeu, sinó Tomeu. O sigui que per avall ja hi ha qualcú que va saber que me diuen Tomeu i ara la moda és que tothom me diu Tomeu. Bé, per tots els companys d'estudi. Jo parlaré un poc de la meva experiència. Bé, xerraré a mallorquí de fa 62 anys, quan l'any 49 i 63, quan l'any 49 em vaig anar de Corrents. Vol passar a xerrar un mallorquí molt més correcte, més acadèmic, diria això. Els nens entren a l'escola i tenen l'escola de mallorquí, i jo soc d'aquella generació que sempre van xerrar en mallorquí, però sempre van escriure en castellà. Jo donaré una espècie de, procuraré ser ràpid, quasi una espècie de confessió de l'experiència que he tingut en llengües, que n'he tingut bastants. Vaig anar al Paraguai, després vaig estar a França, després vaig estar a Àustria, vaig tornar al Paraguai, m'expulsaren del Paraguai per dolent, perquè era comunista de la línia Moscou, segons ells, i vaig estar 13 anys encantadors al Brasil. I el dia que va caure el president Stroessner, aquest mateix dia ja vaig arribar al Paraguai. No estava planejat, però se va donar que el mateix dia, el primer any, ja era al Paraguai. I aquí que el meu contacte amb llengües ha estat bastant gran, perquè en el Paraguai vaig tenir un càrrec de l'Iglesi, que era de pastoral indígena. I en el Paraguai tenim 20 llengües indígenes, 20. Qualcuna ja dona, com es diu, les darreres vocals, les darreres ja està morint, però en tenim 20. En el Brasil hi ha encara avui 280 llengües indígenes, 280, segons consells que s'acaba de fer. La setmana passada van donar les xifres, 280 llengües. Naturalment no he tingut compte en totes aquestes 280 llengües. Que, a més, n'hi ha unes 30-40 llengües mortes, però que els índios que la parlaven se consideren encara societats indígenes. Vaig tenir la gran sort de viure a una regió del Brasil, d'un afluent de l'Amazones, i allà vaig tenir la desgràcia de veure la desgràcia de ser superior d'aquella missió, i teníem 8 llengües diferents. Bé, després, com ja he dit, en el Paraguai, i he estat en contacte amb Bolívia, Argentina, sobretot, també en llengües diferents. A Argentina n'hi ha 30 llengües indígenes, en veritat d'aquests argentins, si els demanava quantes llengües teniu? No, nosaltres parlem tots castellà. No sabem tots castellà, perquè són 30 llengües. A Bolívia també són unes 38. Bé, quina experiència tenc jo de les llengües? I com se defensa una llengua? La situació de les llengües actualment
bastant dramàtica en el món. Se diu, el nostre professor del Cercle és molt més que ajudant-nos amb molt teòric de lingüística. Hi ha unes 6.000 llengües al món i d'aquestes se diu que cada 15 dies se'n mor una. Cada 15 dies hi ha una llengua que dona les darreres, la persona que parla encara aquesta llengua, o les persones que parlen aquesta llengua, acaba. Aquesta situació de les llengües, perquè deixen de xerrar, perquè una llengua és viva mentre la xerram. Una llengua se defensa mentre la xerram. Quan no la xerram està morta. Hi ha una llengua extraordinària, de molta fama, que probablement és la llengua que aquí a Occident, almenys fa segle II, era la llengua més escrita de tot l'Occident, o sigui, de tota Europa, que és el llatí. El llatí avui en dia és una llengua morta, per dir-ho veritat. No enterament morta, però quasi morta, perquè no hi ha quasi ningú que deixem. Ni els capellans ja xerren, ni en el Vaticà ja xerren. Una llengua viu mentre la xerram, mentre la llengua, aquell òrgan que tenia, se mor. La llengua és viva mentre la xerram. La llengua està viva mentre xerram amb una altra, no quan xerram altres persones. Hi ha un escritor molt famós del Paraguai, Augusto Rojas, que diu que una llengua és sempre de uno en más. De uno en más. O sigui, quan hi ha dues persones que parlen una llengua, ja encara existeix aquesta. Jo he viscut la mort d'una llengua, un indio, Apiaca, que no m'oblida del senyor Álvaro, que se va casar amb una senyora brasiliana negra, que no parlava la seva llengua. Ell ja no va ser capaç d'ensenyar-la al seu fill. Quan se va morir aquest senyor Álvaro, se va morir la llengua apiaca. Una llengua està viva mentre l'esperram. Una llengua no està viva mentre l'escrivim. És bo escriure la llengua, però escriure la llengua no és la vida de la llengua encara. La qüestió de llengües, hi ha un company del Paraguai que jo crec que deve expressar molt més. Hi ha persones que saben una llengua i la xerren. Hi ha persones que saben una llengua però no la volen xerrar. Hi ha persones que saben una llengua i la volen xerrar. Hi ha persones que no saben una llengua però la voldrien xerrar. Hi ha persones que no saben una llengua i no la volen xerrar. Hi ha persones que no saben una llengua i no voldrien que altres la xerren. M'està que existeix el d'animals. Hi ha persones que saben una llengua, la volen xerrar. Hi ha persones que no la saben i la voldrien xerrar. Però també hi ha persones que no la saben i no volen que els altres la saben.
com se defensa una llengua frente a persones que no volen que nosaltres sabem on és. Que és la majoria, potser. En el Paraguai aquesta situació és molt més dramàtica quan no comparten amb el que passa aquí. Són d'una manera, però són privilegiats o són privilegiats. Perquè aquí, ja abans, a parlar, tenir, com s'ha dit, sessió de l'ajuntament, que és requisit per ser funcionari de l'ajuntament. Bé, això està molt bé, perquè això no és la situació del Paraguai. En el Paraguai, sobretot els paraguais que estan fora, pues diran, no, la nostra llengua és el guaraní. Però en el Paraguai, aquesta llengua guaraní, sobretot és el plat, se parla molt poc. És a dir, se parla poc. No té visibilitat, o sigui, un cas no se'n dona compte segons on està. La majoria de la gent d'Assumpció, que és la festa d'Assumpció, que és la fundació de la ciutat del Paraguai, l'any 1537, la gent d'Assumpció, el públic no s'atreveix a parlar guaraní. Perquè això, com hem de dir, abans feia unes preguntes, ho hauria interessat. Però resulta que és el Paraguai que nosaltres tenim tota una part del riu que s'inunda de vegades, que ens està la gent més pobra. I avui ja dic mista. L'única que és una quarta part d'aquest saló, feia molt pobra. Allà, que està en aquest lloc d'inundació, allà sí, no d'un xerram guaraní. On fa el sermó guaraní, moltes vegades traduccions en guaraní, però quan un surt a la part alta, que físicament és alta, però culturalment se considera alta, allà encara no parla. I això per crear idees que s'han fetes de que la llengua guaraní és llengua de pobres i llengua de bona cultura. Qui és qui ha fet que aquesta idea passi a la gent? Precisament gent que no sap guaraní. Encara que xerren, però no volen que se sàpiga que xerren guaraní. No volen que se sàpiga que xerren guaraní. I gent, per exemple, els mèdics de comunicació i la televisió, que voldrien que ningú xerrés guaraní per no tenir obligació de fer programes en guaraní. Aquesta és la situació que nosaltres tenim en el Paraguai. De bon ha d'ocult això. El Paraguai, actualment, nosaltres tenim unes estadístiques que quasi no han canviat els darrers 50 anys. Nosaltres tenim un 36% que són monolingües guaraní, que és la gent dels camps, els pagesos. 35-38% de gent que només parla guaraní. Tenim una espècie de 50% que se diu bilingüe. Hauria que veure què significa bilingüe, perquè a vegades que gent se sap dir bon vespre,
Òbviament, ja se considera bilingüe, això no és bilingüe. Però hi ha 50% que són bilingües. Ja tenim 86% de persones que xerren o entenen el parenc. I només un 8% de persones que realment no saben parenc. Després hi ha un 80%, ara que aquestes xifres que no quadren molt bé, un bon percent que xerren altres llengües. En el Paraguai hi ha una comunitat japonesa, una comunitat coreana, una comunitat alemana, una comunitat ucraniana, que també ells sí que són molt fidels a la seva llengua. Aquesta és la situació que tenim en el Paraguai. Però la gent de l'Ombès és la gent d'ideologia, o sigui que comanda la ideologia de diaris. Aquesta és la gent que no xerra guaraní i no volen que la gent parli guaraní. Com ho van aconseguir? Ho van aconseguir en part fent que cap diari del Paraguai estigui en guaraní. Cap dia. A la televisió només hi ha un programa que és molt vist, però que va de les 4:30 del matí fins a les 5:30. Ja és molt vist. Però, imagina, però heu d'aixecar les 4:30 del matí fins a les 5:30 per veure aquest programa. És un programa de televisió. La televisió pública ara té una direcció nova, tenia una direcció nova, però no ha possibilitat molt bé d'estar ara, el mes passat. Ara la Troita s'ha donat la volta i ara torna a ser una espècie de govern quasi dictatorial, molt conservador, mig de traficants, de narcotraficants, que també han acabat o poden acabar amb el guaraní. Amb aquestes condicions, com es pot defensar una llengua? Com la defensar? La defensar, en primer lloc, xerrant. Fent que la gent vulgui xerrar en guaraní. Jo tinc la sort que la comunitat de jesuïtes a l'Ocastell només hi ha dos espanyols. Bé, jo també soc espanyol, però no estic a dins d'aquells. Dos espanyols que no saben guaraní. El resto, espanyol. Bé, espanyols són súnics. I els altres, ara, és una comunitat de jesuïtes del Paraguai que no tenen vergonya de parlar francès. I tenim un superior que començava en guaraní sempre. La cuinera xerra en guaraní. Jo estic en una casa on tenen un parell de malalts, les infermeres i els infermers parlen guaraní. Don Celso, que és un senyor d'aquells que el xofer i el diner, tot el que sigui, que xerra en guaraní. O sigui que, en aquest sentit, la llengua se xerra. On no se xerra en guaraní? En els actes públics. En el govern, a pesar que la llengua guaraní és una llengua que oficialment està reconeguda com oficial. Les llengües oficials del Paraguai són el castellà, l'espanyol i el guaraní, a pesar que estan reconegudes. Però vosaltres no trobareu un paper de l'Ajuntament o del govern que estigui escrit en guaraní.
petits exercicis. O sigui, per aquí ja no comença de pensar per mi. Vaja, tinc pocs de cara dura, que són quines coses, que són bastant típics, però és complicat no resultar. He hagut de xerrar poques vegades en el Parlament, i ara mateix no me van donar aquesta distinció. Amb mala hora, perquè aquest congrés que tenim és per por. Quan vaig fer el discurs de Grècia, el vaig fer en Parlament. Els parlamentaris diria que no van entendre res, però altres sí. Me permetireu que digui vostè xerta el Parlament molt millor que nosaltres. Vaig estar a una altra festa, a un lloc que no era la capital, era una ciutat de l'interior. La gent quasi no sap castellà, però tots els discursos fan en castellà. Jo vaig fer el discurs en guaraní. O sigui, primer la llengua és per xerrar. En segon lloc, una llengua que voler xerrar bé, perquè se dona el cas de que la llengua s'està morint en principi jo mateix, però també de la composició del Paraguai. La llengua s'està morint perquè el pare i la mare, sobretot els fills, no xerren més el guaraní en la família. Jo sempre he dit que una llengua no se defensa a l'escola. Quan tracta de fer tot a l'escola és que ja està molt atrapallat. La llengua se defensa a dins la família i en el carrer. En el partit de futbol, a la presó, algú me diu, jo vaig aprendre guaraní perquè vaig estar 10 anys a la presó i allà els anys sonant per guaraní. I és perquè me vaig sortir de la presó i va aconseguir qualque cosa de bon. I o sigui, la llengua s'ha de xerrar, sobretot a la presó. A vegades se diu materna. En el Paraguai hi ha moltes mares que no xerren la llengua, però com que avui en dia les mares van a fer feina, sempre hi ha una padrina o una tia que cuida dels nens, i aquesta és la que ensenya encara al Paraguai. Ha que voler xerrar-ho. Avui en dia es pot anar a un comerç a la ciutat i xerrar un guaraní quan miren així. Però quan veuen xerrar guaraní es fa gràcia perquè no han d'explicar no som de llengua guaraní. Perquè han de pensar en confiança. I ja poden xerrar guaraní. Poden entendre xerrar guaraní. Llavors el més curiós és l'aeroport. L'aeroport un fan i xerra guaraní. I no sé què fa xerra guaraní. La persona que està atenent que fa algú. I això xerra guaraní. Per vida, els policies que posen sempre els passaports. I per vida, i posen sempre, perquè en aquesta situació ells no volen parlar. I jo crec que això va massa. I en tercer lloc, una llengua també. Però, després de xerrar, després de voler xerrar, una llengua se defensa també amb estudis. Això ha de fer. Què vol dir? Una llengua se defensa escrivint. Escrivint sempre.
Per això, l'escola és molt important que escriguin i que l'escriguin bé. Jo ara, 70, 80 anys, però me dóna vergonya escriure en poble i escriure en castellà. I jo escriure moltes faltes que hi ha. O sigui que he hagut d'aprendre en 77 anys, he hagut d'aprendre a escriure en mallorquí. I me va més o menys. Hi ha que escriure i escriure bé, segon. Això també és un... La llengua s'ho mereix. No escriure de qualsevol manera. La llengua s'ho mereix. Això que aquí a Mallorca hi ha molta gent que sap i xerra només el mallorquí i escriuen sempre en castellà. Jo, avui en dia, escric guarani també amb persones que sé que parlen guarani. Sobretot de dues persones de França, més que del Paraguai. Amb ells me comunico en guarani. O sigui, estudis també gramaticals, perquè la gramàtica és com la filosofia primera d'una llengua. I això és necessari fer estudis. Cal saber com ens convien. És com un joc de dames o un joc d'ajedrez. Que té les seves regles. Ja no pot dir una cosa més altra. I després també estudis més aprofundits. En aquest moment que acabarem, ja els docents ja no estic en condicions d'anar a la selva, que pràcticament ha acabat la selva en el Paraguai, ja no ha selva, però no ha. I ja me vaig molt. Ara són tintes, me vaig a Roura, a la capital. Però la llengua ha que estudiar-la també a partir de les seves rares. És un estudi que també és interessant, de vegades estudiar coses que pareix que no són útils. O sigui, són molt lluny. Són molt lluny, encara surten. Bé, en producte del Paraguai, això és bo. Primer la biblioteca faré, a pesar que espero acabarà el manual. Estic fent una antologia de textos guaraní des de 1528 fins a 1830. Una antologia de textos que la majoria d'aquests textos ningú entén. Ja som un dels pocs que entén això. I per què ho faig? I per què ho faig? Perquè no està fet. I quan jo vull que aquesta llengua tingui a la mà, que la gent pugui dir, nosaltres tenim una llengua extraordinària, quantitat de manuscrits, quantitat de llibres i tot escrits en el segle XVII i XVIII. I doncs ja està fet, pràcticament. El material ja està tot, per dir, només estic fent les introduccions de cada capítol. Hi ha 10 capítols a fer. O sigui, no estic parlant d'un projecte, sinó de qualque cosa que se fa. Dins del qual, a principi d'any, publicaré aquest llibre, que jo dic, estic llegint llibres que ningú ha llegit per fer un llibre que ningú llegirà. Però no, almenys els paraguaios hauran dit, no, una llengua, una verdadera llengua, una llengua que té unes rares, que en literatura té moltes coses bones.
Aquesta també és una manera de defensar realment s'ha també d'escapar que me pareix molt que fins aquí que ja està abans molt i ara toca en Joan però també entre el públic dir una cosa en relació amb això. Tots tres som pobrerencs, però no som família, no som de molt lluny, i tampoc cap dels tres és totalment negre, cosa encara més estranya, perquè la majoria de malians són negres, no sé si ho sabeu. A Mali tots són malians. Per tant, moltes curiositats que se donen en aquesta situació. Bé, des que hi ha democràcia, una de les reivindicacions que hi ha hagut, sobretot per determinats sectors de la societat mallorquina, ha estat la reivindicació de la cultura i la llengua pròpies, intentar recuperar una posició que li correspon a la llengua d'aquest territori. I des del moment en què s'aprova l'Estatut d'Autonomia fins ara, fins ara, hi ha hagut un procés de reconeixement d'avanços en determinats aspectes sobre la qüestió lingüística, moltes vegades molt lents, probablement massa lents històricament durant aquest període, i darrerament però ens trobam en una situació totalment inèdita. Pot ser que ja l'any 2003 hi va haver alguns indicis que estaven canviant el sentit del procés que seguia la consideració de la llengua, l'oficialitat, etc. I era que per primera vegada se començaven a prendre mesures, a prendre decisions i a legislar alguns aspectes relatius a la llengua que era per retrocedir, per anar un poc enrere, per anul·lar determinades coses que s'havien aprovat abans. Però res comparat amb allò que passa actualment, en què hi ha una actitud dels nostres governants, que hauria de dir que la democràcia posaria un governants que un dels principals objectius seria fer recular la posició de la llengua de les Illes Balears. I en aquesta situació ens trobam. Però en totes les situacions sempre hi ha alguna cosa positiva. Jo crec que en aquesta legislatura també hi ha una cosa positiva, i és que s'ha clarificat molt el debat. Abans el debat era molt complex, si català, si mallorquí, si les modalitats, si s'ús, etc. Tot estava bastant mesclat. Jo crec que en aquesta legislatura s'ha clarificat l'enfrontament. I per una banda, allà es consideren que la llengua catalana ha de tenir a les Illes Balears la posició que li correspon socialment, a les institucions, en els usos, en el reconeixement dels drets dels ciutadans, que li correspon a la llengua pròpia, i altres que consideren que no, que ha d'ocupar una posició secundària, una posició no com a llengua pròpia, sinó com a raresa folclòrica, curiositat, etc. Això és així. Quan en el Parlament se discuteix o s'ha discutit alguns aspectes com la regulació dels usos lingüístics a la funció pública o l'ensenyament, ja no hi ha el debat si català, si mallorquí i això. I en el carrer també ha fluït molt aquest debat. Era un debat que si se va produir era precisament per aprofitant una situació de desinformació
de desconeixement per bona part de la població i que podia caure en això. Allà, només ho citaré molt de passada, dos aspectes que mostren que en el fons se considera tota la gent de Mallorca considera que la llengua pròpia de Mallorca és el català i per altra banda que la llengua de Mallorca i el català són la mateixa llengua. Ja s'ha dit altres vegades. Per una banda, actualment, en un estudi que vam fer el 2010, un equip de la universitat, vam descobrir que a les Illes Balears s'hi parlen 160 llengües actualment. Arran de la investigació hi ha 160 orígens lingüístics diferents i cada un els parla. D'aquestes 160 llengües que se parlen a les Illes Balears se'n transmeten una setantena de pares a fills. 70 llengües diferents, ja no és allò de dues llengües, català i castellà, sinó que són moltes més. Però de totes aquestes llengües que se parlen a les Illes Balears, només una la denominam en son nom de Síria, mallorquí. Quina és? La llengua catalana. El mallorquí no és castellà, el mallorquí no és francès, el mallorquí és català, és aquesta manera que tenim de parlar. I per tant, tots sabem que la llengua pròpia de les Illes Balears, i per això li donem aquest nom, és aquesta. I la manera de parlar català li ve mallorquí. Però hi ha una altra cosa que també ja es dona un argument antic, però que té fora cosa, el fet que se tracta de la mateixa llengua és també un fet prou evident a la tradició popular de Mallorca. Fixeu-vos que generalment a la gent que de fora de Mallorca, que envolta Mallorca, els denominaven popularment o eren menorquins, o eren episcens, o eren catalans, o eren valencians, i després hi havia allò que popularment, i en aquest moment no tenia valor o connotacions, valor negatiu que posteriorment s'hi ha agafat, hi havia forasters. Foraster inicialment vol dir de fora. Fixeu-vos però que els forasters, aquests que consideraven que no eren de dins, sinó que eren de fora, eren els que no parlaven cap varietat del català, perquè si parlaven català, ja fos valencià, ja fos menorquí, ja fos de Barcelona, eren això, valencians, menorquins, episcens, etc. Els de fora eren els de fora del territori lingüístic, i això ningú posava en qüestió. I fixeu-vos en una cosa, en un moment determinat, com totes les paraules, la paraula forastera que fa connotacions pejoratives, i dic com totes les paraules poden fer. Qualsevol paraula pot ser ofensiva segons qui l'utilitzi. I en determinat context, evidentment, foraster es va utilitzar en valor connotatiu. Per allò que avui en dia se diu políticament correcte, se va cercar un sinònim, una forma per dir foraster sense dir-ho. I va passar a ser peninsulars. Un dia, una temporada van deixar de ser forasters i passaven a ser que en família són peninsulars. Però fixeu-vos que catalans, valencians, tot i ser molt peninsulars, no eren peninsulars tampoc. Per la idea que tenien tradicionalment, sempre a les Illes Balears, és que hi ha aquesta unitat de la llengua. El que passava és que no hi havia necessitat de denominar el conjunt de la llengua, aleshores perquè no era present a l'escola, no era present a les institucions, etc. I el problema es reprèn una altra vegada quan necessitam nomenar-la com a conjunt, nomenar-la unitàriament. Bé, dit això perquè realment la discussió sobre la identitat lingüística sembla que ha desaparegut del debat d'avui, ha desaparegut de la primera línia del debat d'avui. I allò que es discuteix és el paper que ha de tenir la nostra llengua dins l'escola, el paper que ha de tenir la nostra llengua a les institucions, el paper que ha de tenir la nostra llengua a l'hora de seleccionar personal per poder fer d'empleat públic, de funcionaris. I jo crec que això pot ajudar a obrir els ulls a molta gent sobre què s'amaga darrere cada una de les promeses. Per exemple, una de les qüestions que s'ha entrat en debat és la qüestió d'allò que diuen lliure elecció de llengua pels infants quan accedeixen a l'escola. Tenim la sort que fa bastant d'anys ja
que l'ensenyament en català a l'escola s'ha introduït i ha conegut notables casos d'èxit en molts indrets. Duim tota aquesta experiència, i aquesta experiència la saben els mestres, la saben els pares i la saben una bona part dels infants que han passat per aquesta experiència. Què ha demostrat això? Ha demostrat que, per una banda, la llengua que s'ensenya a l'escola és la llengua de les Illes Balears, no és una altra. Evidentment que hi ha paraules que desconeixem i que les incorporam en un moment determinat. Estaríem bons si totes les llengües fossin únicament allò que sap una persona. Moltes vegades català l'hem valorat en aquest sentit. Allò que jo no dic no és de la meva llengua. Si això ho aplicàssim a qualsevol llengua, totes les llengües s'empobririen molt. Per tant, el primer aspecte és aquest, no retirar res d'allò que hi ha, que consideram popularment allò que és la nostra llengua, sinó en aquest cabal lingüístic afegiria més coses. Però també s'ha demostrat una altra cosa, i aquells temors que hi havia que els infants perdrien el castellà o no sabrien castellà, una preocupació que la situació social actual té una certa justificació que els pares se preocupin d'això, s'ha demostrat que encara que facin tot l'ensenyament en català, els infants continuen aprenent castellà i sabent castellà. I és perquè les llengües, com abans el pare Malià, no únicament s'aprenen, s'utilitzen a l'escola, sinó que l'entorn social hi fa molt. Probablement s'aprèn més llengua per l'entorn social que no a través de l'escola. I l'entorn social que avui vivim a les Illes Balears és d'una enorme pressió a favor del castellà. Per tant, fins i tot en aquells casos de famílies catalanoparlants que sempre parlen català, que els fills van a escoles catalanoparlants, els fills continuen aprenent castellà a causa d'aquest entorn. Però, què passa? Hi ha una part de població que dins la seva família té el castellà com a llengua, que una part d'aquesta població, segons a quines zones de Mallorca, l'únic contacte que té en la llengua catalana és a través de l'escola, quan són infants, i per tant és l'única via que alguns d'aquests sectors han tingut per poder aprendre la nostra llengua, per poder aprendre català. Des d'infants, des de ben petits, que és quan probablement la capacitat d'aprendre llengües és la capacitat són més fàcilment adaptables a noves llengües, a realitzar sons nous, etc. Passat un cert període d'aquestes edats, ja és més difícil arribar a utilitzar una llengua a nivell de nadiu o gairebé nadiu. I aquestes mesures que prenen sobre, o que pretenen prendre sobre la possibilitat d'elegir en quina llengua s'han d'escolaritzar els infants no és perquè els preocupi en el que hi posen i intenten obrir aquesta via, no és perquè els preocupi que no aprenguin castellà, no és l'aprenentatge del castellà que els preocupa, serien molt beneis. Vista l'experiència que tenim, vista la realitat, que la proposta que fan d'introduir el castellà sigui perquè els infants no aprenguin castellà. Ho saben que en saben el castellà. Allò que els preocupa és l'ensenyament del català, no l'ensenyament del castellà. Si prenen aquestes mesures és perquè els preocupa l'ensenyament del català. I en quin sentit? Els preocupa que tots els infants en sàpiguen. Aquesta és la seva preocupació. Que tots els infants de les Illes Balears puguin utilitzar plenament el català, això els preocupa. El castellà ja ho sap. I per què els preocupa? Perquè en una societat de futur, de les Illes Balears, on no hi hagués infants que no sàpiguen català, tots aquests infants podrien triar la llengua en qualsevol situació. L'ús de la llengua podria ser molt més elevat. I mentre hi hagi monolingües, és a dir, persones que exclusivament utilitzen el castellà, hi ha una cosa garantida, i és que la resta de ciutadans de les Illes Balears estaran obligats a utilitzar el castellà.
s'obligarà, per exemple, la qüestió de la funció pública, se considerarà que exigir català o se podrà argumentar que exigir català per accedir a la funció pública és una cosa que no està bé perquè n'hi ha que no en saben. Se podrà dir que adreçar-se a persones degudes en castellà, en català, no està bé perquè hi ha persones que poden no entendre. Perquè una comunitat lingüística se m'entengui, un col·lectiu pugui utilitzar una llengua, la millor garantia de totes és que tingui monolingües, persones que únicament saben aquella llengua, perquè no poden utilitzar l'altra. I una persona que domina més d'una llengua pot canviar de llengua. Per tant, mentre hi hagi persones castellanoparlants monolingües, no canviaran de llengua ni que els torturin, perquè és impossible. En canvi, si hi ha persones que són capaces de parlar el castellà, tots en tenim experiència personal, és molt fàcil canviar de llengua, fins i tot quan no te demanen. Passam a utilitzar l'altra llengua, fins i tot en situacions en què ningú t'obliga, en què no és necessari perquè t'entendrien utilitzant l'altra llengua. Això seria, per una banda, aquest aspecte. Per tant, no és la preocupació pel castellà, és la preocupació pel català, perquè no avanci més el català. Una altra de les coses que podria comentar també, intent passar ràpid, tant pels qui segueix com pels qui estan drets, que suposo que ja començau a estar cansats. La qüestió de la funció pública. Fins ara, havia no gaire, de fet és una norma relativament recent, hi havia moltes places de treball públic, de funcionaris, hi havia la necessitat de demostrar, i el requisit de demostrar coneixements de llengua catalana. Això era inicialment, quan s'elaboraven les primeres vegades que s'incorporàs, el argument que posaven és que hi havia poca gent que en sabés, que el sabés escriure i per tant no s'havia de posar, i de ser mèrit. Durant bastant de temps va ser mèrit per segons quines classes. Un moment determinat, quan ja s'ha incorporat a l'escola, va passar a ser requisit. Ara, un dels arguments que el Consell de Funció Pública per llevar el requisit de català és que ara ja hi ha molta gent que en sap i per tant no en pot obligar-ho. És a dir, abans hi havia poca gent, no s'havia d'obligar. Ara, com que hi ha molta gent, tampoc no s'ha d'obligar. Què fa això? Tenim fins aleshores les dificultats que avui en dia tenim en compte que se tracta d'un requisit, la dificultat que tenim per utilitzar la llengua catalana en determinats àmbits, no parlem o podem parlar de la justícia, de les forces de seguretat, en els camps de la medicina, etc., de la sanitat, per l'atenció que tenim, la dificultat que tenim. I teniu en compte que avui molt podem tenir la certesa que tenim el dret d'adreçar-nos en català i aquella gent no ho fem. Ja dic que amb molta facilitat canviar moltes vegades perquè sabem que hi ha una exigència, que hi ha un requisit per determinada funció. Quan hi hagi aquest requisit, tindrem davant una persona que no sabrem si li han exigit el coneixement de la nostra llengua. Per tant, perdem força a l'hora de poder-la utilitzar. Per tant, si ara la situació és aquesta, llevant el requisit, la situació encara empitjorarà molt més. És cert que és defensable que una situació com aquesta, que només una part dels funcionaris estiguin obligats a saber català, pot funcionar i pot fer el reconeixement dels nostres drets com a usuaris. És cert, però això, aquest mèrit en lloc de requisit, pot tenir una certa justificació en un procés inicial, quan se comença un procés de normalització, però una vegada que ja s'ha establert, tornar enrere no té gaire sentit. És evident, és possible, seria possible si, per exemple, hi hagués dos tipus de funcions, una doble administració, una que funcioni en castellà i una que funcioni en català, i això multiplicaria, evidentment, el cost de funcionament. Per una altra banda, també seria possible, si tenim en compte que hi hauria funcionaris que sabrien les dues llengües i altres que només en sabrien una.
però tot això, en la manera que és possible atendre dels ciutadans, si hi ha moltes ments, hi ha molta cura per part dels qui ho apliquen, però és que a més suposa molt més despesa, suposa molta més incomoditat. És com si per anar d'aquí a un major o diguéssim que hem d'anar per Artà. Evidentment, per Artà és possible anar a un major, però evidentment no és el camí que en aquest moment més se recomana. Això en la qüestió de l'envelliment va per aquí. En lloc d'un camí fàcil, més barat per recursos públics, més còmode per tothom, és exigir el coneixement de les dues llengües, perquè ja hi ha molta gent que sap les dues llengües. I saber català no vol dir saber venir en català. Com a mínim, sabem català, som com els altres, i a més tots els de les Illes Balears sabem català i castellà. I llevar el requisit, allò que fa és fer perdre avantatges a la població d'aquí. Gairebé tots els infants avui en dia han anat a l'escola, han après català, etc. Per accedir, per tant, a l'administració pública, se'ls reconeix aquest coneixement lingüístic, aquest doble coneixement lingüístic. Llevant el requisit, allò que fan és posar els fills dels infants que han estat escolaritzats a les Illes Balears, baixar-los un nivell dins el grau de preferència, d'oportunitat que tenen d'entrar. I això no únicament els fills de mallorquins, sinó els fills de mallorquins d'origen, sinó tots els infants que han estat escolaritzats a les Illes Balears, amb independència que els seus pares siguin d'aquí, siguin catalanoparlants o no siguin catalanoparlants. Qui no ho vol en això? Que és fer perdre punts en els fills, en els infants de les Illes Balears. Jo crec que per poc que hi pensi és fàcil veure. Davant d'això, davant d'aquesta situació, una de les preguntes què se pot fer per lluitar contra aquesta situació, no he contat aquests dos fets, però n'hi ha molt més que apunten en aquest sentit. Jo crec que hi ha dues actuacions diferents, dos camps d'actuació. Per una banda, les institucions, els funcionaments de les institucions, del govern, etc. I què s'ha de fer? Basta agafar què fa el govern actualment, el govern de les Illes Balears, i gairebé podríem dir que fer tot el contrari. És a dir, girar totalment les actuacions que fan actualment el govern i fer-les en sentit contrari. Això seria, per una banda, donar importància a les Illes Balears, considerar-la requisit per ocupar determinades funcions, donar-li preferència a l'escola, però també hi ha una altra aspecte que seria les actuacions personals, les persones, individus, el nostre comportament ja utilitzant el nostre davant hi ha moltes contradiccions en els comportaments, però tots hi ha de saber. Una cosa en relació a les institucions, i contaré una anècdota que m'ha contat amb el pare familiar, sense escriure, que m'ha contat un dia anava a la seva morir i ell anava davant i s'indignava darrere. I quan va calcular que ja havia d'arribar, allà on anava no hi havia d'arribar. I se va girar el síndic i li diu: "Lamperes, que mos hem perdut?" I el síndic li diu: "Sí." Diu: "I com és que no m'ho has dit?" Diu: "Perquè vostè anava davant i jo el seguia. Hem d'anar alerta al seu govern d'aquí, que ells vagin davant i nosaltres ho de seguir." Jo crec que tenim prou elements per saber que no és aquest camí que vol aturar construir una societat més solidària, una societat més pròspera, etc. Teniu en compte que ara vesteixen no són coses anecdòtiques. Tot això que se fa contra el català aquí, se fa a València, se fa contra el gallec a Galícia, etc. Per tot actuen de la mateixa manera. I ara, allò que
aquesta crisi ens volen vendre que han estat les autonomies i, per tant, a més, ara hem de rebaixar el nostre nivell d'autogovern. Pensar una cosa, no sense, evidentment, un estat amb autonomies és més car, un estat centralista en molts aspectes, és molt més negatiu en molt d'altres, però és més car d'això. Però també, nosaltres, un estat com Espanya, on surt molt més car que si no tinguéssim aquest estat. Per tant, no són les autonomies allò que mos escat, allò que mos escat l'estat, un estat amb molts aspectes, mos va en compte, des del punt de vista lingüístic, etc. Pot ser que d'aquí a 30 anys, si anem per aquest camí, encara quedi qualque cosa de la nostra llengua, si anem amb aquesta tendència a reduir-la. I Ventura llavors és qui ara intenta llevar-li pes, llavors la posaran en els altars i començaran a parlar de la llengua aquesta d'aquí, pràcticament quan hagi desaparegut, quan pràcticament no tingui una funció social. Avui en dia, les societats com les nostres, les comunitats lingüístiques com les nostres, d'unes dimensions mitjanes dins aquest món globalitzat, tenim dificultats per subsistir, però podem subsistir. Tenim en compte que la llengua catalana dins d'aquestes 6.000 que ja ocupa la 80a posició, és a dir, que n'hi ha moltes més que estan pitjor. Però si volem subsistir fa falta que des de la pròpia comunitat hi posem totes, o fem possible tots aquells aspectes que assegurin la nostra continuïtat. I això és que tothom la pugui prendre, que sigui necessari per viure normalment entre nosaltres, és a dir, que el seu desconeixement sigui un element, diria, que resti possibilitats de viure en plenitud. Si no és així, Ventura d'aquí 30 anys és president de tot, en lloc de pujar una pala d'un faus damunt d'un tractor, Ventura dirà quatre frases en català per tenir-vos contents. De tota manera, no sé si l'heu vist aquesta imatge de la pala d'un faus, realment és de veure, però si tenim en compte que aquesta gent vol que fet-se una flor carregant una pala de pa pot compensar de totes aquelles coses que fa contra la cultura i la comunitat de les Illes Balears anem arreglats. És a dir, si n'hi ha que pensen que això compensa, és perquè ho veiem que els compensa això. Per tant, si dins la nostra societat hi ha gent que és capaç de valorar aquesta sortida de to, Ventura van encertats si és que amb aquesta pala d'un faus el que preparen és l'aliment de la població de les Illes Balears d'aquí un parell d'anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència i moltes gràcies a els tres melians que han vingut aquí a donar el seu punt de vista i d'aprofitar un poc la visita a la estada a Pobreres que ha arribat avui de matí del pare Bartomeu Melià, que sempre ens porta coses molt interessants en el bestiari i ens van tenir més por de fer l'autorització de l'ensenyament del bestiar, però estic content que cada vegada venim m'envia un correu i intenta-ho dir i sempre hi ha de cosa parada per aprofitar la seva experiència. Moltes gràcies a tothom, ja trepitjam antes, hi ha coral, hi ha concerts polivalents, hi ha la tocada que sonava per aquí a fora, si és que no deixarem gaire menys preguntes perquè hem allargat un poc de més. Si qualcú li interessa comprar aquest DVD del Paraguai inventado del Bartomeu Melià, són 10 euros, és molt interessant perquè quan el van passar fa mig any, és veritat que és tota una experiència de veure com se defensa una població, com se defensa una llengua allà en el Paraguai.